La directora santcugatenca Júlia de Pada estrena la seva òpera prima Ama, una drama, una pel·lícula que aborda aquest mite de la maternitat com l'enfoquem des de la nostra societat, i per aquest motiu avui a la contraportada ens acompanya Júlia de Pada. Benvinguda. Moltes gràcies. A més, avui és un dia especial perquè avui, divendres 16 de juliol, podem anar ja tots i totes al cinema a gaudir d'aquest drama de Ama, oi que sí? Sí. Ya está, avui ya el bebé lo dejo volar. Sí, sí, ya está. Avui ja estrenem i a veure com va. Després de tants mesos de feina, avui ja es pot veure en els cinemes. Sí. Quan has arribat a la televisió t'he dit, estàs nerviosa? Perquè clar, avui ja el gran públic pot gaudir d'aquesta pel·lícula. I m'has dit, no, no, avui ja no, ja hem fet moltes coses, ja. Sí, sí, portem ja tant temps de promoció i que, bueno, els nervis es converteixen en cansament, no? Ja estic, que no puc més, ha sigut supermaco tot el viatge, però no, nervis no, vull dir, estic oberta a que la gent li agradi i que no li agradi, així que... Què has volgut mostrar amb Ama? Bueno, amb aquesta pel·lícula tot l'equip el que volíem era deconstruir aquest mite de la maternitat, no? I defensar com la maternitat és una relació humana. I trencar com a, doncs això, amb aquesta idealització de la maternitat, que al final és una altra eina d'opressió per part del sistema, no? Perquè demanen una maternitat a la qual no es pot arribar i això provoca que les dones visquin amb constant frustració i culpabilitat, no? I això hem intentat. Les protagonistes són una mare i una filla, en aquest cas la Pepa i la Leila, que les tenim aquí, ara estaven sortint en imatges. És una mare amb una nena petita que de cop i volta s'ha de buscar la vida, oi que sí? Sí. Sí, bueno, és que és la realitat de moltes dones que són exposades a la maternitat en soledat i sense recursos ni recolzament. No és la història d'una persona, sinó que hi ha moltes Pepes al nostre voltant. Sí. A més, el que sempre se'ns diu, no?, és que tu, encara que estiguis sola, però tens un fill, tens una filla, tu has d'estar contenta, no? Una mare mai pot estar trista. Ja. Sí, sí, forma part d'aquesta idealització de la maternitat, no? I com quan una dona passa a convertir-se en mare, perd tot espai personal, tota llibertat i ha de donar-ho tot per la família. I aquí estem reclamant el contrari, no? Que la maternitat és una relació humana i com tota relació humana, vull dir, abans de ser mare ets dona, no? Com neix Ama? Doncs fa 4 anys havia de fer el treball de final de carrera de l'ESCAC, un curt, i amb la Núria Donjó, que és la guionista, ens vam seure i vam dir, bueno, que ens ve de gust parlar, reflexionar, tractar, i hi havia dos conceptes que ens obsessionaven bastant, que era el tema del penediment i l'abandonament. Vam començar a escriure un diari cada una sobre aquests dos conceptes i em vaig trobar amb un llibre que es diu Madres arrepentides, de la Orna Donat, que és una sociòloga israelí, que mostra testimonis de dones que s'arrepenteixen de la maternitat. Llavors, arrel d'això, vam començar a parlar amb mares, amb educadores socials, psicòlogues, sociòlogues que estan enfocades sobretot a treballar amb dones que es troben en aquesta situació, no?, d'enfrontar-se a una maternitat que no s'esperaven i inclús arriben a penedir-se de ser mares. I a poc a poc vam anar construint el personatge de la Pepa. Com ha estat aquest procés creatiu? Perquè t'ho preguntava abans de començar, us ha afectat a vosaltres la pandèmia en el rodatge? Sí, ens va afectar just a la meitat del rodatge. Portàvem 2 setmanes rodant i ens van dir que havíem de parar perquè hi havia el confinament i, bueno, ens vam despedir dient, bueno, d'aquí 2 setmanes i mitja ens veiem, i les 2 setmanes i mitja van passar 2 mesos i mig. I bueno, la preocupació era a veure si podíem tornar a rodar, i més tenint en compte que treballàvem amb una nena de 5 anys, que els nens amb res ja mostren canvis, no?
Però bueno, al final jo m'ho vaig prendre de forma constructiva perquè em vaig poder mirar tot el material que havíem rodat, vam reescriure escenes, treure escenes... És a dir, al final, personalment, per mi va ser positiu frenar una mica. Com ha estat el rodatge amb les dues protagonistes, amb la Tamara, que fa de Pepa, i també amb la petita, 5 anys, em deies abans que té. Sí, molt màgic, molt bé, la veritat. Clar, és el que et deia abans, treballàvem a partir d'improvisacions, sobretot amb la nena no tenia el guió, vam treballar a partir de conviure amb ella, presentar-li cada escena com un joc, que escoltés molt a la Tamara, i clar, amb la Tamara, amb la tonteria, portem 4 anys amb aquest personatge, i el té molt interioritzat, i clar, cada escena era algo nou, era algo inesperat, perquè tampoc sabíem la nena com anava a reaccionar. Així que va ser molt màgic tot, sí, sí. Què has descobert personalment després del rodatge d'Ama? El que he après més és que el cinema és treball en equip. Jo sense l'equip que he tingut no hauria pogut tirar endavant aquesta pel·lícula, perquè clar, era la meva primera pel·lícula com a directora. Hi havia moments que em queia i m'aixecaven, m'han donat molt de carinyo, molt de suport i sobretot això de que ens hem d'allunyar, no, d'aquest individualisme, de centrar-nos en nosaltres, hem de trencar amb això i començar ja a enfocar en la lluita col·lectiva, que és com he viscut jo aquesta pel·lícula. I del mite de la maternitat, tu que l'has pogut ara treballar, has fet una pel·lícula que mostra aquest mite de la maternitat, imagino que ho has dit, ens hem documentat, hem llegit llibres, sí, hem parlat amb experts, expertes, què has descobert sobre aquest mite? Bueno, el que et deia abans, que en si és una eina, una estratègia per part del sistema per oprimir la dona, no? Per seguir amb aquesta violència contra la dona. És una estratègia perquè nosaltres visquem amb frustració, culpabilitat i amb un pes a sobre constant. I el que hem de fer és lluitar per defensar i visibilitzar que la maternitat és una relació humana i que no ha de ser ni una exigència, ni una opressió, ni una idealització. Això és el que he après a Mama, sí. Una dona que acaba de ser mare pot sentir-se trista, pot sentir-se arrepentida... Òbviament. És normal aquestes sensacions? Jo crec que sí. Clar que sí. És el, bueno, una mica és un homenatge també a la meva mare i a totes les mares de, ei, tal com ho feu perfecte, és això, traieu-vos aquesta culpabilitat de sobre, com tota relació humana, us podeu sentir tristes, podeu sentir en moments que us penediu, no de, no de tampoc de ser mares, sinó de la maternitat en si, de, no és el que ens han educat o ens han venut, no, la maternitat. La maternitat és molt més complexa. La Samantha Villar, la presentadora i periodista, va fer fa uns anys unes declaracions respecte a això, que va de ser mare de dos bessons, dient que, bueno, que no s'arrepentia, però bueno, que no era un moment tan maco, tan dolç com l'havien vengut. Sí. Va rebre moltíssimes crítiques. Sí, bueno, el llibre que t'he dit de la Orna Dona, fins fa res, ha estat prohibit. De fet, ella ha rebut moltes amenaces de mort, sobretot a Israel. Però clar, sempre que desmitifica aquesta maternitat i es mostra l'altra cara, que és la real, que no és o blanc o negre, sinó que són molts grisos, la maternitat, doncs clar, a l'allunyar-se de la norma, doncs es critica. Les influencers, instagramers, tot això, com... Anava a dir ajuden, però no sé si és el verb correcte, com... o ajuden a, sí, a una mica... a seguir perpetuant aquest mite de la maternitat, perquè una persona, si entra a Instagram i mira totes aquestes influencers que estan amb els seus fills, que tenen uns postparts que no són res reals, tot això, totes aquelles dones que ho veuen, què pensen? Clar, és que és... Bueno, a part que les xarxes socials és un camí, o el que et deia, com una eina de legitimar, no?, tot aquest discurs. És igual que, per exemple, doncs, la bellesa, no? La bellesa de la dona, el cos de la dona. Hi ha moltes influències o persones que tenen un cert poder a l'hora de defensar el seu discurs, que perpetuen, no? El que la societat, el sistema busca.
Sí. I els homes quin paper tenen en aquesta destrucció del mite de la maternitat? Bueno, sincerament no he reflexionat molt en el paper dels homes i de fet a la pel·lícula es pot veure que és una pel·lícula de... on les dones tenen veu. De fet, en cap moment es parla d'on està el pare de la Pepa ni on està el pare de la Leila, perquè no ens interessa. És... Aquí en aquesta pel·lícula estem reclamant que les dones han de tenir veu i el nostre espai, no? Òbviament ha de ser una lluita per part de tothom. Ho hem de reclamar tothom, no només les dones, clar que sí. Però bueno, tampoc m'ho he plantejat molt i més tenint en compte que intento defensar també les estructures familiars no normatives, saps? No té per què sempre haver un home en aquestes famílies. Sobre el tema de les dones i el món del cinema, la maternitat, ho han dit en moltíssims estudis, segueix perjudicant avui en dia a les dones, però en el món del cinema especialment és difícil aquesta conciliació maternitat, si treballa en el món del cinema a qualsevol lloc, eh? Els rodatges són llargs, en hores potser intempestives, hi ha un problema entre les dones que es dediquen en el món del cinema i conciliar amb els fills, filles, família? Bueno, jo crec que no només en el cinema, en el món laboral en si ja es mostra la maternitat com un punt negatiu, no? Jo m'he trobat companyes que han anat a entrevistes de feina i els han preguntat, tens plantejat ser mare? Perquè si és així no t'agafarem. Perquè, clar, també es relaciona molt com la maternitat com una malaltia en el procés, no?, de l'embaràs, de si estàs embarassada no pots fer ninguna feina, t'has de quedar a casa i a part, si ets mare no sabràs conciliar la feina i això és mentida. Vull dir, és el que et deia abans, que no només està en el paper de la mare, no?, la maternitat, vull dir, s'ha de veure també com un projecte col·lectiu. I que si no és així i és una persona que vol enfrontar la maternitat en solitari, doncs el món laboral hauria d'estar preparat per abraçar i convidar aquestes persones que han decidit això també. Canviant de tema, vas estrenar Ama en el Festival de la Màlaga. Sí. Com va ser l'experiència? Molt boig. Sí? Sí, sí, molt, molt intens. A més, no ens ho esperàvem. Ja quan ens van dir que estàvem a la secció oficial, jo no m'ho creia i quan vam arribar allà i vam tenir una rebuda tan positiva per part de la crítica, per part del públic, del mateix festival, és que jo estava com volant. De fet, encara no ho he digerit, em preguntant què, com et sent? No ho he digerit encara, ara quan freni, que ara s'acaba la promoció i tot, ja pensaré, vale, què ha passat? Sí, sí, però molt bé, ens van acollir molt bé. Quan veus la pel·lícula canviaries alguna cosa? Sí, però perquè ja jo soc molt exigent i sempre passa, no? De penses que sempre ho podries haver fet millor. Li tinc molt de carinyo a la pel·lícula i tal com ha anat tot, crec que ja té molt bon resultat, però òbviament que sempre penso que es pot millorar, sí. Quin és el teu següent projecte? No sé si ja estàs treballant en una altra cosa. Acabo d'acabar un curt, fa una setmana o així ja el vam acabar, amb el Martí Somoza, que a més d'aquella ja Sant Cugat, sempre treballo amb ell, de fet ell ha fet el color de la pel·li, i res, ara començaré a escriure un llarg, que neix arrel d'aquest curt també. El tema, no sé si el podem saber. És sobre la violència masclista des de la perspectiva de la infància. Uh-huh. És a dir, que també treballes amb nens i nenes. Sí. Sí, sí, he treballat amb una nena de 12 anys i molt bé, molt bé, molt bé. Hitchcock deia, el pitjor és treballar amb nens i animals, per mi no. A mi m'encanta treballar amb nens, la veritat, em fascina. I en els teus pròxims projectes hi ha algun que estarà situat a Sant Cugat? A veure, el curt d'Ama ja el vam rodar aquí, però la pel·li i el següent llarg no tinc ni idea, la veritat. El curt l'hem rodat a Barcelona, però no ho sé. Una incògnita. Sí. Primer l'he d'escriure. Vinga, encara hi ha temps, eh? Sí, sí.
Doncs Julià de Paz, moltíssimes gràcies per venir avui a la Contraportada. A vosaltres per convidar-me. Recordem que a partir d'avui es pot veure ja en els cinemes aquesta pel·lícula Ama, que tracta sobre aquest mite de la maternitat, fet una pel·lícula creada per una santcoatenca, Julià de Paz, que es va estrenar, a més, en el Festival de Màlaga amb molt bona crítica. Per tant, ja ho saben, ja tenen pla per aquesta nit. Moltes gràcies. Gràcies. Nosaltres arribem aquí a la Contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.